Catalans, catalanes, papamòbil... Soc jo, eh? El de debò. No aquell que ha vingut abans. Avui us explicaré el protocol que he preparat per atendre com es mereix la visita del papa. Quan entri, tots aplaudirem, vale? Doncs... som-hi, papa! Hola, papa. Com estàs? Catalans, us presento al meu papa. Va sortir a la Nòria. Li feia il·lusió veure on treballo. Bueno, doncs ja està. Va, seu per allà, papa. El meu papa. I ara sí, parlem del protocol que he elaborat per la visita del Sant Pare de Roma. Com que ell començarà la missa parlant en català, jo li correspondré saludant-lo en llatí. Hola, hola, olam, papum, papus. Mola molt parlar en llatí. Sembla que diguis veritats absolutes. Per exemple, si dic tripartitus interruptus, tota la gent em creurà. Per cert, us heu fixat que això del tripartit és com la Santíssima Trinitat? Mm? Pare, fill i Esperit Sant. El pare seria el PSC, per descomptat. Els d'esquerra són el fill, que ja sabem que tard d'hora se'n van de casa. I a vegades amb unes companyies que ja... I Iniciativa vindria a ser l'Esperit Sant, que ningú sap ben bé què és ni què fa. De moment es manifestaran contra el papa. Pues que bé. Vosaltres porteu-vos bé. I si viviu als voltants de la Sagrada Família, espero que tingueu un pis bonic, perquè aquest cap de setmana no podreu sortir de casa. Se siente. Catalanus, catalanis, papamòbil, visca Catalunya. Visc a Catalunya.